Elaboració en fred de vernís d'amar. Per aconseguir els nostres objectius, seguirem els següents passos. Començarem amb una introducció sobre els vernissos, enumerant els materials i proporcions necessaris en la recepta que farem, així com tots els útils, eines i equips de protecció necessaris en aquest procés. Seguidament, descriurem pas a pas la metodologia de treball per elaborar vernís d'amar a temperatura ambient. Finalment, reforçarem la presa mitjançant una sèrie de consideracions. Les resines naturals sòlides són exudacions d'arbres que al contacte amb l'aire es cristal·litzen. Gràcies al seu poder adhesiu, formen la matèria primera fonamental a partir de la qual obtenim els vernissos mitjançant la seva dissolució en un líquid. Sempre és millor elaborar-los en fred perquè és més net. Hi ha diferents tipus de resines que poden emprar-se en l'elaboració de les diferents classes de vernissos, com per exemple l'almàssiga, colofònia o damar. De cadascuna d'aquestes varietats també hi ha diferents receptes per a aplicacions més o menys concretes. Per a l'acabat final, com a protector de la pintura, després d'un assecat de 6 a 12 mesos, de retoc, o per a pintar, bé per a refrescar la superfície o bé per a utilitzar com a part del mèdium, mesclant-ho amb la pintura per a crear transparències, peladures, augmentar la fluïdesa, etc. Sempre observant la regla gras sobre magre. En l'elaboració de vernissos podem optar per dos sistemes diferents, en fred o en calent. Entre tots dos hem preferit documentar el mètode en fred, doncs malgrat que és més lent i necessita diversos dies per a completar-se, és significativament més segur i és el que ens garanteix una millor qualitat del producte obtingut. Per a obtenir en fred uns 1.000 centímetres cúbics de vernís d'amar en proporció 1:3, necessitarem els següents materials. 250 grams de resina d'amar polvoritzada i 750 centímetres cúbics d'essència de trementina rectificada, la necessària per a cobrir la resina molta. A més d'aquests materials, haurem de disposar dels següents utensilis. Una massa amb martell, unes fulles de periòdic i una botella de vidre sense etiqueta. Tot això requereix a fi d'embolicar, triturar i polvoritzar primer la resina. A part, també necessitarem un pot de vidre de capacitat suficient per a un litre, un got mesurador i una mitja clara i transparent per a poder dissoldre i tamisar la resina i finalment obtenir vernís ja envasat en el seu pot, tenint en compte els equips de protecció individual necessaris. A continuació indicarem els passos a seguir per a una elaboració correcta de vernís d'amar en fred. En primer lloc, prepararem tots els materials pesant en grams la quantitat de resina. I mesurant l'essència de trementina en un got mil·limetrat. Recordo que un litre és el mateix que 1.000 centímetres cúbics i també és igual a 1.000 mil·lilitres. Per a realitzar les següents operacions hem de col·locar-nos unes ulleres antiqueixades de protecció bilateral i una mascareta antipols. Hem de disposar els trossos de resina concentrades sobre un parell de fulles de periòdic obertes i cobrir-los amb un altre parell de fulles de periòdic. En lloc d'utilitzar paper, també podem embolicar la resina amb un drap. Començarem a colpejar a poc la resina a fi de triturar-la, observant de tant en tant en alçar el paper perquè puguem apreciar on ja està prou picada i on en canvi és necessari continuar insistint amb els martellejos. Durant aquesta fase és recomanable que vigilem perquè en estendre's no isca la resina dels límits del periòdic. Després farem rodar per damunt, aplicant pressió, una botella de vidre neta i sense etiqueta. Això es pot fer sobre el periòdic o directament sobre la resina.
Com més finament és micolada estiga la resina, més ràpidament entrarà en contacte amb l'essència de trementina, la qual cosa afecta notablement al nostre procés, podent accelerar bastant la seva dissolució posterior. A continuació, prendrem els 250 grams de resina polvoritzada i la introduirem, embotint-la en la mitja, que haurem de situar dins del recipient, deixant en la part exterior l'extrem de la mitja. Una vegada fet això, abocarem damunt els 750 ml de trementina. Procurarem evitar que la resina quedi en contacte amb el fons del recipient perquè tendeix a adherir-se. I per a reduir l'evaporació del dissolvent, taparem el recipient. És aconsellable col·locar-lo prop d'una finestra ben orientada on puga rebre el calor del sol. Els dies següents anirem observant el procés alçant de tant en tant la mitja a fi de comprovar quan queda per a acabar de desfer-se la resina. Quan observem que en la mitja només queden impureses, es retira i pressiona amb cura la mitja. D'aquesta manera, reduirem al màxim la pèrdua de material. Si volem una major neteja i transparència en el vernís, la podem obtenir després de dies de repòs mitjançant decantació. Per a realitzar aquestes operacions, hem de col·locar-nos uns guants de làtex. És important també realitzar l'eliminació de residus de forma adequada i en els recipients indicats per això. Cal considerar que la dissolució del vernís pot tardar més o menys en funció de la temperatura ambient i l'estació climàtica, podent tardar entre uns 3 o 4 i fins a 8 o 10 dies. Igualment he d'indicar-te que el temps de fabricació augmentarà en la mesura que fem major quantitat. Sempre s'ha d'etiquetar el pot indicant la data d'elaboració, el nom del producte i, preferentment, els components i quantitats emprats en la fórmula. Cal assenyalar també, encara que aquests vernissos s'elaboren en fred, la incorporació d'altres ingredients en la formulació com a cera verge d'abelles, trementina de Venècia, bàlsam de Canadà o olis, pot requerir la seva dissolució posterior mitjançant calor moderada en fogó elèctric i sempre al bany-maria, evitant utilitzar el foc directe per l'elevat risc d'incendi. Hem demostrat el senzill que és elaborar un vernís, fent que la resina finament triturada siga dissolta i filtrada a través d'una mitja temperatura ambient, deixant-la durar diversos dies en contacte amb essència de trementina. Aquest procés us ajudarà a elaborar un material d'alta qualitat de manera autònoma, perquè el vernís és extensament emprat en diferents ocasions i etapes en l'elaboració d'un quadre.